Eduardo Perucho, nascut a Similanova, Castelló, en el Calvari, sota el Calvari. He tingut una infància, crec que més o menys com tots en la nostra època, pocs jocs a què jugar i jugar més en els amics. He passat una infància jo molt bonica, tinc molt bons records, fins que quan uno ja comença a fer-se més major i va entenent coses que veus que no eres igual que els altres, siga perquè te veuen diferent, encara que jo no m'he vist mai diferent, no he sigut mai femení, però sí que veia jo que tenia coses que no era el que els altres tenien. He tingut amics, creia que eren amics, que per culpa dels pares sí que m'han apartat. M'he sentit una època molt sola. I aquestes coses, quan no tens en qui contar-les, te les calles. Sí que va haver un moment en la meva infància, sobre els 10 anys, més o menys, en el meu carrer tenia 3 amics, sobretot 2 eren germans, i un d'ells tenia dificultat en poder caminar. Jo sí que m'encarregava d'agarrar-lo mentre sa mare estava ocupada en un carrer que tenia, passejar-lo i això. I al cap d'un temps em vaig donar compte que no eren ells els que m'apartaren, sinó sa mare, que és el més cruel, perquè sense fer res, sense ser un crió normal, ple de vida, ple d'alegria, que te sentes que a la persona que estàs fent, no un favor, perquè jo això no ho sentia com un favor, però ajudar i que la pròpia mare d'aquesta persona t'aparte perquè té por que li s'infecte el que ella pensa que és mal de lo que jo pugui tindre, que no tinc res de mal, soc una persona normal. Després, en els anys, m'he donat compte que era diferent d'ell, sí, però això te marca moltíssim, te se queda gravat ahí dins. No tinc odi, de veres que no, però sí una certa cosa de veure que tu dones el poc que tens i que aquesta mateixa persona t'aparte d'una forma tan lletja. Digui, no, jo no vull, no sols en els fills, sinó en els altres xavals que eren amics meus, també va parlar amb les mares que m'apartaren. I després es veus pel carrer que ells se veien com obligats a no dirigir-te la paraula. És molt lleig. Però no tinc, que torno a dir, no tinc ningú rencor, al contrari, però sí que m'ha marcat moltíssim, de fer-me sentir diferent als altres, quan jo no soc mai diferent. Després, quan vaig començar a tindre sobre 12-13 anys, sí que era prou solitari perquè no hi havia ningú, pràcticament ningú al meu costat. Més tard ja vaig començar en voler fer alguna cosa, a part de la feina on treballava, que mai he tingut ningú problema en la feina, ni els companys tampoc. Vaig començar a tindre entre 17 i 18 anys i vaig començar a voler fer alguna cosa per a fer veure que jo estic ahí. Una de tantes coses va ser que era la falla de Sant Rafael, que junt a la falla Moreretes començàvem junts. D'ahir jo vaig començar que així al poble a mi em faltava l'aire, me faltava alguna cosa, millor que faltava, m'ofegava, jo volia anar d'ací. Que això jo voldria que la gent que m'estigui mirant ara, si tenen aquests problemes, no tenen el per què de fugir, tenen que afrontar la vida tal com és, encara que a vegades és dur, i en la meva època el franquisme i la gent molt especial t'ho fan encara molt més difícil que avui en dia. Avui en dia n'hi ha redes socials on pots parlar, entonces això no existia. Tienes que menjar-te-ho tu i apretar i engolir avant. Va ser com vaig decidir d'anar-me'n d'ací, vaig anar a Suïssa. En Suïssa vaig ser jo, he sigut jo, continuo sent jo. Vaig estar treballant en hostaleria molts anys en Suïssa i després me'n vaig vindre així, a Espanya, concretament a Javia. Vaig obrir un restaurant i jo he sigut molt feliç en el sentit que estar en el contacte de la gent m'ha tratat com a persona, com el que jo soc, com a qui soc, i mai per els meus instints sexuals o el que se vulgui dir. Jo tinc que dir que he estat molt a gust, però si algú que m'està veient en aquest moment tinguera un problema que en la seva infància o de més major l'han apartat, la gent que no s'arrima a tu
no val la pena que tu t'arrimes a d'ells. Viu tu la teva vida, no facis mal a ningú, i així és com jo tinc que dir, passar aquest missatge. Ha sigut dur la meva infància? Sí. Ha sigut dur quan has començat a tindre 18 i 20 anys, de veure que la gent t'aparta sense tu fer-los ningú mal, com si tingueres, no sé, un mal contagiós, no sé. Ells, crec que avui en dia, mirant-ho en retrospectiva, doncs possiblement siguin ells els que s'ho han passat pitjor, perquè jo, a cap i al fi, he sigut jo, continuaré sent jo, i estic molt feliç de ser qui soc i d'estar així. Mira si és així que jo visc a Jàbia oficialment i passe més temps així en aquest poble, perquè és el meu poble, en defectes i qualitats, però és el meu poble. Jo completament estic molt a gust d'estar així. Així que si algú té algun problema i vol parlar amb mi, sense ningú problema, que avui en dia crec que la gent estiguem ja prou oberts a tot, tant en redes socials que a tot. Així que no tinc res més que dir. Gràcies per donar-me aquesta oportunitat d'expressar-me. Gràcies.